després de parlar del xocolata i tot això, tindrem que fer un poc d'exercici i anar ara a la volta a peu que va tindre lloc en el GMSI, on era contra el càncer, però nosaltres també estiguem allí. GMSI avui més solidària que mai. Estem en la cinquena edició de la seva volta a peu contra el càncer. Avui així estan més de 2.000 participants que aporten el seu granet d'arena per a que el càncer siga ja, no siga una realitat, que el càncer estiga fora de les nostres vides. Gràcies a la població de GMSI, a tota aquesta gent que avui va a fer aquesta volta a peu. Grans, xiquets, persones més majors, joves, tot el món té cabuda així avui en el GMSI per a participar en aquesta cinquena volta a peu contra el càncer organitzada per l'Associació Local contra el Càncer d'ací del GMSI. Bueno, pues des de fa 5 anys estem organitzant la Volta a Peu. Nosaltres obrirem la porta en 2015. Som una jove associació del poble que intenta defensar a tot aquell que està patint i que està en aquests moments tan difícils quan li diagnostiquen la malaltia. Però som conscients de que cal fer coses que ens valguen per a que un dia aquesta malaltia s'acabi. I un d'aquests actes és el d'avui. El fem amb tot el cor, intentant que totes les persones participen recordant aquelles persones afectades o aquelles persones que, per desgràcia, ja no estan entre nosaltres perquè la patiren. Però des de la vessant de la diversió, de passar-nos-ho bé, de recordar-los i, a més, de que en aquest xicotxet gest de la compra del dorsal puguem arribar a la investigació del càncer, que creguem que és el principal. Quina és la previsió d'avui? Avui estan propets ja els dorsals dels 2.000, però sí que és de veres que hi ha molta gent que ens el compra de fila zero o altres que el compra per ser solidaris, però que a lo millor pues, no poden vindre a fer-la. Però calculem que sobre 1.800 de corredors sí que serem, esperem. Bueno, corredors, més bé que corredors, participants. I des de la vessant de col·laborar i de fer un poquet d'esport, que sempre ens va bé. Qualsevol xicoteta aportació pot ser molt gran, no? Claro que sí. Fiquem-nos que si sumem aquests 6 euros que han costat els dorsals, tots junts fan una quantia gran que aquest any anirà destinada a l'Hospital de la Ribera, hospital nostre de referència on la majoria de malalts afectats de càncer són tratats. També sempre aprofite per a dir que ajudem molt a l'Hospital La Fe de València. Avui contarem amb la doctora Adela Cañete, que és una de la investigadora principal i la jefa d'oncologia infantil de la FE i que sempre l'hem apoyat. L'any passat amb 15.000 euros, aquest any encara no se sap en concret. I part d'aixòs diners també són del treball de l'Associació del Càncer del GMSI. Aunque avui, torne a dir, lo recaudat a la carrera serà destinat per a l'Hospital de la Ribera. Una cita ineludible per al club, veritat? Pues sí, la veritat és que sí, és una cita ineludible pel club, una cita on el club avui se volca tot en l'associació està contra el càncer i la veritat és que l'agrair que
¿Qué tenéis vosotros para organizar esta prueba tan multitudinaria? Una prueba que en realidad aumenta el nombre de participantes. Pues sí, comenzaremos fa 5 anys, comenzaremos 1.000 corredores y poco a poco y han anat aumentant. Entonces, hoy 2.200 personas, pues la verdad es que es de agrair que la gente del Chimesí se haya volcado en esta carrera y gente también de los pueblos del voltant del Chimesí. ¿Quién es la vostra tasca como club hoy? Pues la nostra tasca como club es, primer que todo, tancar els cantons ben tancats para que el corredor pase sense ningún problema. Y también estar así en la plaza mayor, donante el habituamiento a la persona cuando me acabe, y eso, estar damunt de toda la gente para que transcurriga eso, porque organizar una carrera para 2.200 personas pues porta moltíssima faena. Yo voy desde así a agradecer y donar las gracias a toda la gente voluntaria del Club Tortuga, que hoy desinteresadamente pues está en esta matinada también disfrutando del espectáculo del correr y también pues ayudando en todo lo que pueda. Nosotros principalmente investigamos en los mecanismos epigenéticos implicados en las enfermedades y principalmente el cáncer de pulmón y luego también distintos tipos de cáncer dermatológicos como el carcinoma escamoso y el melanoma. Imagino que este tipo de iniciativas para vosotros es fenomenal, ¿no? Que se recaude dinero. Yo estoy súper encantado porque el año pasado fuimos los agraciados en la Asociación del Cáncer de Alchemesí. Tuvo a bien donarnos el dinero y lo importante de su labor es que ese dinero nosotros podemos aprovecharlo para los recursos humanos. Muchas veces sí que nos dan proyectos, nos dan mucho dinero para investigar, para los reactivos, pero luego no nos dan dinero para recursos humanos, para contratar a personal. Eso nos da una flexibilidad para poder contratar a los investigadores que tenemos aquí en la Comunidad Valenciana y que no se tengan que ir al extranjero. Porque tenemos que contribuir tanto los investigadores como toda la sociedad a intentar luchar contra esta enfermedad que es el cáncer, que yo estoy seguro que en unos pocos años lograremos unos grandes avances. Mucha gente se cura ya y es lo que estamos intentando, trabajar para que al final sea una enfermedad crónica en vez de una enfermedad con resultados fatales a veces. Que el esporte es como la investigación del cáncer. Tens que continuar endavant siempre. Y que venim así a la carrera porque somos un equipo en el treball y es fent això y nosotros intentem treballar avançant en la investigació. Y la veritat és que és una alegria vindre al Chimesí a participar en la carrera. Som les dos germanes i des de que s'ha començat això participem, perquè tenim malalts en la família. I la meva filla és una de les tantes que està ahí, organitzant i en la sede. Per la causa que és, entonces això, pues, ja, entre tots hi ha que col·laborar. Ai, pues mira, una per col·laborar en el càncer i una altra pues, perquè fa molt de comboi. Ahí estava esa carrera. Este matí jo també m'he ficat ahí perquè m'he anat a gravar els nostres majors fent la ruta esta de Sant Lluís Ribera i ens ho hem passat d'allò més bé, que jo ja he fet avui la meva caminata, que no se diga. Què m'ha vist, director? Claro, nosaltres, clar. Diu que a les 10 ja estava jo, si diu el director. Claro, si a les 9 i quart estàvem en la porta de salut, del centre de salut, ahir, i ens hem anat a la plaça a fer estiraments, a fer de tot. Avui hem complit, jo avui ja he complit. Estarem parlant d'esports.